Avui a Mallorca, jornada marcada pel vent. Un mal temps que s'ha notat principalment a Cala Millor. Allà les ratxes de vent superen els 60 km per hora. També hi ha molt de temporal. Les ones superen els 3 metres tant a Mallorca com a Menorca. Precisament demà continua l'avís per vent i temporal a les Balears. Anem ara fins a Cala Millor. Maria José García, quina és la situació allà? Sí, aquí a Cala Millor tenim una bona representació d'aquests fenòmens adversos que patim avui. D'una banda, aquest avís groc per fort vent al nord i al sud de Mallorca, aquest fort vent de llevant que bufa aquí ben fort i que deixa pràcticament buit aquest passeig marítim de Cala Millor. D'una altra banda, avís per fenòmens costaners a totes les illes i fins a la mitjanit, deixant aquestes zones de fins a 3 metres a Mallorca. Veus aquest fort onatge aquí també a Cala Millor i que a Menorca, a Maó, poden arribar fins als 4 metres d'alçada.